Som dones amb experiència migratòria Dones amb experiència immigratòria. que vivim en diferents municipis de l'Alt Empordà. Estem formades en igualtat de gènere. Som dones conscienciades a les desigualtats socials i volem treballar per canviar la mirada. I el tracte que reben Les persones migrades al nostre país. Som un perfil professional nou. Dones referents comunitàries. Aquest any hem fet 200 hores de formació. Estem fent acció comunitària als diferents municipis de la comarca. Roses, l'Escala, Sant Pere en Pescador Castelló d'Empúries, Empúria Brava. i Figueres per detectar les seves necessitats. Per donar a conèixer Per donar-nos a conèixer i escoltar les seves inquietuds. opinions i visions en el fet migratori. Participem en intercanvis professionals En projectes transfronterers per compartir experiències. i conèixer altres maneres de treballar. Oferim un espai d'acollida. Per les persones nouvingudes. Per facilitar informació sobre els serveis públics, Oferim mediació intercultural per crear espais de confiança. per les dones i famílies. Per a les dones i les famílies. Volem donar a conèixer Les cultures d'origen per facilitar el pont i el diàleg. Entre la societat d'acollida, i les persones nouvingudes. sensibilitzem la societat catalana Sensibilitzem la societat catalana Per trencar els prejudicis, els estereotips i les actituds racistes. Dones referents comunitàries.